Bé, vaig aconseguir que te'l llegissis. Sí, va estar insistint. T'has llegit aquest llibre? T'has llegit aquest llibre? I al final vaig dir, vinga, va, me'l llegeixo. I està bé, m'ha agradat molt. Tessa Hadley. Jo l'insistia per mandra, i llavors gràcies, si jo no... Sí, sí. I gràcies al comentari d'ella també l'he llegit. Un llibre primíssim. Sí, es llegeix en un sospir. No només perquè és prim, sinó perquè és àgil. És una lectura agradable, amena. I és atractiu perquè és potent. Sí, està escrit amb molta força. Jo trobo que no es fa pesat a nivell de descripcions, tampoc a nivell de diàlegs. Hi ha un equilibri bastant perfecte entre una cosa i l'altra. Sí, perquè va per feina. Vol explicar una història i l'explica. I és un detall d'història, no t'explica la família de no sé qui, la família... No, és una festa. Són dues noies que van de festa. Dues germanes, amb 2 anys de diferència. Sí, 2 anys de diferència. Van a una festa i coneixen uns nois. I aquests nois després les conviden a quedar en una altra festa, però més privada. I és el que passa entre les dues festes, els pensaments d'una, els pensaments de l'altra, una miqueta de descripció de la família molt justa perquè et situïs en ella i una miqueta de descripció dels nois també perquè també et situïs una mica. No, l'interessant és la psicologia de les dues noies. Sí, de les dues noies. Els fets que passen a les dues nits, com es relacionen amb aquests fets elles i com reaccionen a aquests fets. També està molt bé. I és d'un realisme sorprendent. Sí. M'ha sorprès, m'ha agafat per sorpresa. Perquè explica uns detalls que normalment no s'expliquen. Sí, entra en algunes coses íntimes, detalls íntims, que normalment tu no llegeixes. Aquí es nota la mà femenina, jo diria. Sí, no, és un llibre femení. És un llibre escrit per una noia, dona, no sé l'edat que té, va néixer al 56, ja és grandeta. I està molt ben escrit. Jo el recomano molt. T'acompanyo en el sentiment. Molt bé, així m'agrada. Tessa Hadley, La festa... Sexto piso en castellà. 1984 en català.